Parlem de la mort. Malalts terminals. Encara que a vegades la mort es presenta d'imprevist, generalment, abans d'aparèixer avisa. I d'això és el que avui volem fer referència en Parlem de la mort. Com ja hem dit altres vegades, siguin quines siguin les nostres creences, ens hem de preparar per afrontar aquesta realitat, ja que una malaltia de les que anomenem terminal pot aparèixer a les nostres vides en qualsevol moment. I aquestes sí que ho fan sense avisar. Per aquesta raó, una de les primeres coses que hem d'aprendre és com ens hem de comportar davant d'un malalt terminal, o què hem de fer si el que adquireix la malaltia som nosaltres. Tant si som nosaltres a qui se li ha diagnosticat una malaltia irreversible, com si ha estat a un ésser estimat, hem de tenir en compte que des del moment en què s'ha comunicat la situació, apareixeran a la nostra vida molts canvis i reptes que s'hauran de superar. Entre aquests, de mica en mica i seguint aquest ordre, es trobaran els següents 5 passos: negació, ira, negociació, depressió i acceptació. És molt lògic i normal que si ens informen que patim una malaltia que ens està conduint cap a la mort, ens neguem a acceptar-ho, ja que per molt malament que ens puguem trobar, sempre hi ha un bri d'esperança i esperem que el metge s'hagi equivocat. Immersos en la negació, a poc, el temps ens portarà cap al segon pas, el de la ira. Aquesta apareixerà just en el moment que ens fem la pregunta: per què jo? Costa molt acceptar el que està passant, encara que moltíssimes vegades hagin pensat i fins i tot dit que agafar una d'aquestes malalties és com una loteria i que tots som a dins del bombo. Realment, no volem que ens toqui. Quan veiem que el temps va transcorrent i que la malaltia no minva, és quan començarem a negociar. És curiós que tant si creiem en un ésser suprem o no, en aquest moment buscarem que el nostre interlocutor sigui el de càrrec més alt possible i intentarem negociar amb Déu. Els dies continuaran passant, la malaltia continuarà augmentant i nosaltres ens anirem tornant cada cop més pessimistes i apareixerà la depressió. La malaltia ha de seguir el seu viatge imparable, apropar-nos a la mort física, arribant el moment que veurem clarament que no s'hi pot fer res. Llavors, de cop, un s'adona que sí que es pot i que s'ha de fer. Ha arribat l'hora d'acceptar. Quan arriba l'acceptació, se'ns desperta de dins una llum que restava dormida des del dia que et comunicaren que el teu cos és portador d'una malaltia incurable i que el desenllaç és a prop. Junt amb la llum es desperta també la ment i les ganes de viure plenament el temps que et queda. I et preguntes: què faig? Per què he perdut tant temps? Adonant-te que hi ha tantes coses per fer i sense perdre més, actues. Actues assaborint la vida com mai ho havies fet i compartint-la amb els que estimes.
Com s'ha dit anteriorment, aquests passos apareixeran i que tant si som nosaltres els directament afectats per la malaltia, com si ho és un dels nostres éssers estimats, tots, en major o menor mesura, els passarem. El que no podem fer en cap cas és aturar-nos en un d'ells, no arribant a l'acceptació. Moltes vegades ens pot costar més superar tots els entrebancs que comporta la malaltia quan no som nosaltres els afectats que si ho fóssim, ja que el dolor que sentim cap a l'ésser que la pateix fa que no sapiguem com hem d'actuar. El nostre comportament davant d'un malalt o una malalta terminal no ha de variar del que faríem davant d'un altre malalt. Tan sols ho canviarem si el malalt o la malalta ens ho demana. Però sempre, per molt que ens pugui costar, hem d'estar serens. Aquesta ha de ser la nostra imatge. Tinguem sempre present que si se'ns demana que li parlem de la seva malaltia o fins i tot de la seva mort, hem de tenir en compte de fer-ho segons les seves creences, si és que les té, per tal de transmetre-li pau. I en el cas que sapiguem que l'únic que creu que quan li arribi l'hora tot per a ell o ella se li acabarà, i encara que nosaltres no compartim aquesta forma de pensar, procurarem donar-li paraules de consol. I si és que som nosaltres els que creiem que tot se li acaba i sabem que ell o ella és practicant d'alguna religió o filosofia, li farem costat. I si no sabem què dir-li, deixarem que parli i escoltarem. No hem d'oblidar que moltes vegades el silenci, un gest, una mirada, diuen molt més que les paraules.